al teatre li falta que sigui considerat com una cosa essencial, perquè és una part de la cultura, absolutament essencial i a l'abast de tothom. És a dir, des d'un teatre públic ningú per raça, gènere, condició o diners o economia hauria d'estar fora de la possibilitat d'entrar en un teatre públic. Això ha d'estar, és així, i això hauria de ser una llei. Anem una miqueta retrasadets respecte al que passa a Europa i ara ens ha agafat amb una crisi tremenda i amb unes retallades que segurament no són tan necessàries si es treuen d'altres puestos, però que en aquests moments ens estan caient el que serien els drets d'un ciutadà, que són la cultura, la sanitat i l'educació. Penso que al mateix temps el segle XXI serà el segle de la diferència i serà el segle on s'acceptarà que cada persona és com és i que no hem d'agafar la gent per la part negativa, per la discapacitat, sinó per la capacitat. I que hi ha molts discapacitats que tenen una quantitat de capacitats meravelloses per fer qualsevol feina i que això és fantàstic, i que la seva veu i la seva presència hi és perquè el món està ple de gent de tota mena. I crec que és una de les coses que jo, si tingués un teatre públic, faria segurament un cop l'any. Una obra amb discapacitats per agafar-los per les seves capacitats i amb associacions de discapacitats. Jo crec que les entitats ajuden molt més, és a dir, si la gent es pot unir amb les entitats per poder fer una mica de pressió perquè tota aquesta gent estigui visible als llocs de treball, als llocs que corresponguin a cadascú el seu, penso que és quan comences a normalitzar en la teva ment veure gent discapacitada que t'atén a no sé on, què fa. Jo estic molt més acostumada, les primeres vegades que ho vaig veure em cridava l'atenció. La democràcia està per escoltar les minories, jo crec que les hem d'escoltar. Avui m'agradaria anar frontallat amb l'Ernest Lluch, perquè trobo que hi ha un moment de confusió tremenda i estic seguríssima que un senyor com l'Ernest Lluch em podria arribar a explicar quin és el camí per caminar ara. Estic seguríssima.